és un dels països del món que té més propietat privada. Nosaltres aquí tenim més d'un 80% de propietat, no? De propietat individualitzada i molt segmentada i molt atomitzada. Això ha provocat que ara tenim un parc d'habitatge social que està vora l'1%, quan hi ha països que tenen de mitjana un 16%, no? O sigui, països que tenen un 30%, nosaltres tenim un 1%. La Col neix quan estàvem estudiant, estàvem fent la carrera i ens vam ajuntar per d'alguna manera compartir un espai on poder posar els llibres en comú, a les nits d'entrega doncs, poder estar conjuntament, fer treballs juntes, tenir una impressora, etc. Llavors vam buscar un espai que va ser al barri de Sants i a partir d'aquí, a mesura que vam anar acabant també la carrera, doncs, va sorgir l'oportunitat de començar a fer un projecte professional que finalment ha esdevingut en cooperativa. Quan vam començar o sigui, estàvem fent els nostres treballs d'estudiant, però vam començar a vincular-nos amb el barri, llavors alguns dels projectes que vam fer nosaltres per temes més acadèmics, en lloc de fer d'inventar-nos alguna cosa que no existia, el que vam fer és doncs, relacionar-nos amb les entitats del barri, veure quines coses hi havia aquí necessàries, quines reivindicacions hi havia en aquell moment, i dedicar-ho a això. No? Cada projecte està treballat això per un equip de treball relativament petit, dues, tres persones, depèn del projecte, fins a quatre si és un projecte més gran. I llavors sí que puntualment això, es fem espais de treball conjunt on ens assallem, bueno, on treballem totes conjuntament al voltant d'un projecte concret. Nosaltres som tots amos i treballadors de l'empresa a la vegada, no? I nosaltres tots cobrem per igual, fem la feina que fem. Tant si estiguem fent tasques d'un projecte molt gran que porta molta remuneració associada, com tasques internes de gestió de la cooperativa, de representació si et criden alguna banda, de tot, no? Si inclús temes d'economia, de neteja, totes aquestes tasques estan igual de remunerades que el que està fent un edifici de 7 plantes, no? I per nosaltres això és important perquè és entendre que tots hem d'empènyer cap al mateix objectiu, no? I que totes aquestes tasques són necessàries per arribar-hi. La Borda, jo crec que és una cooperativa, no?, d'habitatges i de consumidors i usuaris que el que vol és transformar l'accés a l'habitatge fent un model no especulatiu i que també treballi sobre una base comunitària que ajudi a trencar, no?, i a reformular la manera de viure també que tenim tots preestablertes i la relació que generem amb el barri i amb la comunitat del seu entorn. L'habitatge convencional es basa en la propietat individual. Ja sigui que tu hi accedeixes a través del lloguer o a través de la compra, tu pots ser propietari tu individual o d'alguna manera estàs pagant una renda a un propietari individual. No? I això per nosaltres és com la base per la qual es genera una alternativa en l'habitatge cooperatiu on la propietat és col·lectiva. No? I la gran diferència és que com a propietat individual tu treus un benefici com a individu i per tant d'alguna manera t'estàs lucrant a través de la mercantilització de l'habitatge i en canvi l'habitatge cooperatiu on la idea és que la propietat és col·lectiva, les persones que viuen en els habitatges no són propietàries individuals d'aquests habitatges i per tant no poden mercadejar amb ells, és a dir, no el poden transmetre a través de generar un lucre individual. Temperatura alta de les bateries. Tens com unes obligacions. Exacte. Com serien doncs, participar en les assemblees, no? I a més que això també és algo que ja hem triat i que ens sembla ideal, no? A l'hora de ser com de responsabilitzar-nos a l'hora de viure una mica en comunitat, però alhora doncs, també et permet doncs, tenir el teu espai personal, que és el nostre pis, no? I doncs, bueno, això socialitzes fins on vols, també. No? Jo faig deures. De què? No sé.
Encara no ens hem explicat, però ens ha dit que ens en deu una sorpresa. Hola. No som un grup homogeni, sinó que som molt heterogeni. Hi ha nens petits i hi ha persones grans i vaja, o sigui, la més petita està a punt de néixer, no? I el més gran, pues, o la més gran, pues, són gent que deu tenir uns 70 anys, 65-70 anys. Vull dir que això també a mi m'agrada, no? Perquè al final no som un grup de gent amb unes afinitats supermarcades que ens hem anat a viure junts, sinó que som com una petita societat que hem decidit, pues, crear un grup i fer algú junts i que bé, que no sigui amb el cànon establert que ens marca la societat. Els habitatges són 28 pisos amb diferents mides, d'entre 40 i 80 metres quadrats, i que la idea siguin flexibles i puguin canviar en el temps. Això perquè, sobretot perquè puguin respondre a més necessitats i no una foto fixa del dia que vas triar aquella superfície, entenent que la vida de les persones és canviant, cada vegada més també, no és tan lineal com era antigament, que naixies parella, família, no? I els fills marxaven, sinó que això és bastant més complex i llavors aquesta relació que utilitzes tu amb l'habitatge també ha de poder ser més flexible i poder canviar en superfície i anar s'adaptant a les necessitats. Sí, jo crec que en aquest sentit, per exemple, el cas de l'habitatge, no? També és com és molt clar, no? Com vivim actualment, si nosaltres preguntéssim a la gent del nostre entorn com és casa seva, ens n'adonaríem que molt estan estructurades des d'una materialitat molt, molt similar a totes elles, no? Amb un model molt específic de manera d'habitar. No? Normalment tenim un habitatge on hi ha una habitació que se li diu, no? Normativament se li diu l'habitació conjugal, amb després unes habitacions més petites que estan pensades pels nens i les nenes i una sala d'estar. No? És un tipus d'habitatge molt, diguem que molt extès i és l'estructura convencional que aquí tenim, però que fins i tot costa quan plantegem mecanismes de projectes d'habitatge d'altres tipus, no? Quan treballem per exemple en habitatge cooperatiu on tot això es repensa, fins a quin punt també l'imaginari de la nostra societat en aquest sentit coneix poques alternatives de manera de viure, no? Sí, això fos l'espai públic i aquestes dues cadires estiguessin enfrontades o estiguessin mirant cada una per una banda, no ens obligaria a parlar, però segurament ens facilitaria o no que parléssim o que estigués cadascú al seu rotllo. I amb això, que és a molt petita escala, no, ho pots aplicar a tot. Ho pots aplicar a l'urbanisme, ho pots aplicar a com són les nostres cases, qui fa certes tasques i a quin valor se li dona. Sembla que una línia que dibuixa sobre el paper simplement és algo que després algú construirà i que serà més o menys bonic o tindrà més o menys lògica dintre de la coherència de l'arquitectura, no? Com si fos una cosa tancada, però en realitat té un impacte sobre, doncs, que aquestes persones visquin d'una manera o una altra.